Bueno, l'experiència va ser molt bona. Tot el recorregut de la FUP, o sigui, jo vaig estar un any, al final de la carrera vaig començar a la Universitat de Barcelona i la vaig finalitzar a la FUP. I la veritat és que va ser una experiència molt bona. A més, vaig tenir la sort de coincidir amb el meu germà, anàvem tots dos junts, i va ser una experiència molt agradable de tots els companys, els professors, era una facultat de nova creació en aquella època, i tot el servei de professorat, tot estava molt entregat a fer-ho bé i realment ho van fer molt bé, o sigui, els records són molt bons. Bé, la meva trajectòria professional, o sigui, jo vaig començar a treballar ja acabant els estudis, per la trajectòria que venia del meu pare, per tant jo treballava aquí amb ell i la formació la compaginava amb la formació que feia d'ell. Després de podologia, o simultanejant l'últim any de podologia, jo vaig estudiar medicina i encara després les especialitats, finalitzo medicina de l'esport. I això ho he anat compaginant, la meva trajectòria professional de la podologia dins la mèdica pròpiament dit, cirurgia de trauma, medicina esportiva i la podologia. A veure, després de que són les universitats públiques, aquí la de Barcelona, jo recomanaria la FUP, sincerament, o sigui, no per quedar bé, sinó realment és el que penso. Crec que és una universitat molt més propera, la de Barcelona és una universitat en la qual hi ha més distància amb el professorat, està molt més estamentat, i en canvi a la FUP tot és molt més accessible, per tant la formació la pots extreure molt millor, tens molt més accés al professorat, és molt més proper, per tant tens molta més confiança a poder arribar i a poder extreure més coneixement d'ells.